s'anomena Casa de les Altures perquè doncs, té tot un antecedent sobre l'abastament de l'aigua. Es va construir un dipòsit subterrani als jardins d'aquesta casa i es va crear una estació de bombeig que feia pujar l'aigua fins a uns dipòsits que van construir més amunt a Can Baró. Llavors l'aigua pujava allà dalt i perquè d'aquesta manera tenia molta més pressió i podia distribuir molt més bé l'abastament d'aigua. Aquesta casa es va construir, aquest edifici, en principi per una funció de residència del director de la companyia d'aigües. Aquí hi havia una font de marbre al mig, amb un sortidor. L'estil que té Arabeitjan, de fet, era molt del gust del director de la companyia aquesta d'aigües d'aquells moments. Llavors hi havia molt la idea aquesta de l'orientalisme i les coses d'estil així àrab, i per això doncs, aquest estil doncs, que recorda així molt, molt sui generis a l'Alhambra de Granada. Després ja va entrar en decadència i l'any 84 va ser quan l'Ajuntament el va comprar la casa. Es va rehabilitar i llavors el 89 ja a partir d'aleshores ja és el districte, la seu del districte d'Horta-Guinardó.